Salutacions cordials i benvinguts a la darrera volta de 2015 d'aquest gran premi setmanal que es diu Dali Gas, tancant paradet a la quarta temporada del programa que relata l'actualitat motoritzada balear amb l'esperança d'haver-vos traslladat l'atmosfera, l'ambient tan especial que genera una activitat que per uns és hobby, per altres passió i també estil de vida. Per a tots vosaltres que heu nascut per córrer, són aquests darrers continguts de l'any, abans que entrem a boxes per fer una exhaustiva posada a punt, sumaris i començam. El final de festa ens farà volar, perseguir el cel i lluitar contra els desnivells que la carretera proposa com a enemiga que mai no vol ser derrotada. Serem al Puig de Santa Magdalena, on es decidia el balear de muntanya amb Biel Arrabal com a màxim favorit, i el sostre balear, el Puig Major, vos mostrarem un certamen clàssic, batiat com a revival, amb 60 muntures que acumularen glòria alhora que els elogis de tots els aficionats no són carn de museu, sinó d'asfalt. Hem estat amb una de les grans promoses de l'automobilisme illenc, Miquel Socias, que ha participat als 500 quilòmetres del Canyif, una exigent prova de resistència com a membre de l'MS Motorsport. El mallorquí, que ja ha mostrat la seva genialitat de manera notable als cars, obre nous horitzons. Ell mateix ens explicarà els trets principals d'una modalitat i un tipus de muntura a la que s'adapta de manera meteòrica. I si la vostra carta al Pare Noel o al Reis Mags inclou un nou vehicle, tal vegada els heu de recomanar que facin una ullada a l'anàlisi complet que feim dels darrers productes que s'han llançat a l'arxipèlag i que ja estan disponibles als concessionaris. Si l'automobilisme balear pot evocar un passat encantador, que atorga orgull a la seva pròpia mitologia, queda clar la forma que ha de tenir. Un asfalt que allarga els seus braços interminables cap a una ascensió, camins atractius que fan de la línia recta una proposició massa avorrida. Un viatge revirat, amb una missió clara, regnar per damunt de tot i de tots. Ser el monarca de les altures. Aquesta és l'essència del balear de muntanya, font de cites històriques que reunien centenars de muntures i que ara s'ha consumit en una sequera que la darrera prova del curs va evidenciar que hi ha molta feina que fer. El Puig de Santa Magdalena era l'ubicació escollida per concloure una temporada estranya, convulsa, en què el dèficit de participants roman com una de les múltiples causes de la malaltia d'aquesta disciplina que no fa tant presumia de certàmens nacionals i europeus. El desgavell era evident per la coincidència de dues ascensions al mateix cap de setmana, aquesta i la Puig Major Revival, que no puntuaria pel campionat. I quan molts pensaven que tot havia acabat a Cala Sant Vicenç, resulta que aquest petit ciminquer es convertiria en el jutge pel títol. Alguns pilots no en tenien res i demanàvem més solvència a nivell d'organització, però la federació es defensa. La federació es va comprometre a fer un calendari en 5 carreres. La quinta no hi va haver cap organitzador que la volgués fer i l'ha assumida la federació directament. I l'opció, més viable i més ràpida per dur la prova endavant era fer Santa Magdalena després del que va passar l'any passat en la Coll de Solla. Molts qüestionaven que aquest indret, per característiques tècniques i per no ser una pujada massa llarga, fos el millor per una cita tan important, que ha de decidir un títol, i al rerefons, acusacions de precipitació a l'hora d'ampliar el calendari. Jo, la meva opinió, m'acordo molt malament, perquè crec que, per exemple, jo vaig acabar, de fet, això era una prova en calendari, no tenia fetge, era una reserva. La federació, per seus motius, l'ha volguda fer. També crec que hi havia puestos més bons que aquest per fer-la, i sí, crec que la federació, fa compte de fer aquesta pujada, crec que ha tingut de gener fins avui per plantejar-se fer una pujada. He sentit algun comentari de si aquesta prova s'havia fet en celeritat, en rapidesa. Aquesta prova recorda a tots els espectadors que estava en el calendari des del mes de novembre de l'any 2014. Les proves se planifiquen amb un any d'antelació, per tant, aquellà qualsevol rumor que pugui haver donat a entendre que aquesta prova se va maquinar o se va intentar fer en poc temps. Amb tots els punts de vista damunt la taula, el que queda clar és que la manca d'unificació de criteris generava una situació curiosa. Dues proves semblants que es trepitjaven. Això sí,
Enmig del caos també surt la possibilitat de fer un doblet i viure un cap de setmana impressionant. Intento estar en todas, lo que nunca puede ser todo, y bueno, intentando conservar un poco hoy porque mañana es largo el día también. Posen dues seguides i hem d'estar les dues seguides i sobretot si som de la gent que llegim carreres hem de complir l'hora que no et donguin alguna per fer. La presència del campió de les dues darreres edicions, que enguany ha provat sort al català de muntanya, era sens dubte un dels principals al·licients de la visita a Santa Magdalena, que els més ràpids completarien en poc més de 2 minuts. Però cada segon es pot fer infernal a un traçat que no és avorrit ni ordinari, amb 2 perfils molt diferenciats. És curteta, és divertida, és un espectacle pel públic i això sempre és bo. És dureta pels cotxes, les darreres paelles estan molt enllaçades i si mateix són duretes, però el pis està molt bé i la carretera és ampla, o sigui que tècnicament molt bé. Que té molt de nom i fa molt d'any que no se feia, ha estat guapo que tornin al calendari i la veritat és que és una pujada interessant, tècnica i ràpida, que passa el gust de fer-la. El primer pic que la faig, sí que és veritat que en el 2007 i enrere l'havien fet, però per jo és la primera vegada. Molt ràpid a la primera i mitjan tramo tot és paella. Fins 9 paelles que s'hauran d'empassar tots els participants si volen aconseguir un registre competitiu. 9 oportunitats per agermanar tècnic individual amb rendiment mecànic. La mescla màgica que havia a l'Arrabal, armat amb un Speedcar GT1000 amb una bona posada a punt i motorització a càrrec de JJ Motorsport, havia començat a crear. A la primera passada s'imposa amb un registre de 2 minuts i 16 segons, però Miquel Pujol, que també pugna pel títol, no es rendeix i queda només 2 segons. Jo faré un poc millor, el que passa que crec que ja no ho tenim, està tot venut, però ja t'he dit, tot el que guanya baix a la meitat, arriba a dalt i me dono compte que ho estic perdent. Però bueno, intentarem fer un poc millor, menys si molt surt. És qüestió d'agafar aquestes 2 o 3 pelles que hi ha malament, si molt surt també, un 10 si no. Mala sort. Cercar els límits del Puig de Santa Magdalena i descobrir els punts on recuperar dècimes tornava feina complicada perquè hi havia bon temps, però també humitat. que succeïa en els ensurts, especialment a les primeres mànegues d'entrenaments, quan els pilots encara estan freds. Primer estava molt banyat, però bueno, després ha anat aixugant un poquet i bueno, passant molt de gust. El primer entreno ha estat complicat perquè la segona curva he entrat massa passada, he trepitjat la gravilla i m'hem anat per de fora. Però bé, ara ens ha fet la següent i ha anat molt bé. Els abandonaments, com el d'Arnau Vizquerra, que va trencar la caixa de canvis del Mitsubishi Lancer Evo 7 quan havia fet temps de podi les primeres passades, recordaven quins elements patirien una tortura, tot i que no xerram d'un tram maratonià. Eren un parell de quilòmetres, però segur que passarien a la memòria i tindrien un regust molt especial per un pilot, per un vell cornegut que torna a l'asfalt. Nascut al kàrting, evolucionat als turismes, ara Salvador Seguí vol provar com és la conquesta del cel amb un Speedcar GT1000. Amb això, aunque fem muntanya, és una passada, és un aparato que corre molt, té un gran repris i disfrutes com un nin petit. A la tercera i darrera mànega d'entrenaments, Seguí ja s'ha llevat el rovell i firma el 5è registre, a 10 segons de Raval, 7 de Pujol i 4 de Galiana. A l'inici de la roda decisiva, Raval es presenta com a clar candidat a convertir-se en pentacampió. Traccionar és la clau per negociar una paella sense quedar quasi aturat enmig del gir i perdre segons a l'hora de reprendre el ritme. Amb tot, rebaixa el seu temps fins als 2 minuts i 7 segons, 4 segons millor que Miquel Pujol. El perseguidor donaria moltes coses per poder tenir a l'abast un autoblocant pel Seat 600 Proto. L'autoblocant el que fa és tenir una tracció de les dues rodes, tant si són motrius com directrius, i no tenir autoblocant, tan ràpid i tot això no ho notes tant, que se nota un poc, però quan fas una polla un poc fort, que la roda darrere sempre tendeix a aixecar un poquet, doncs el cotxe se te queda tirat de tracció perquè se'n va tota la tracció per allà. En canvi, amb un autoblocant, el que faria seria traccionar les dues rodes, i malament aixequis una roda, salta, te fa en vant i fa els metros. El problema és que hem d'entrar molt tira-tira, que a fi que el cotxe no s'aixequi. El que perjudica uns dona vida a uns altres i precisament el zig-zag constant de la part final de la pujada és una benedicció pel Ford Escort MK2 de Nadal Galiana. Les virtuts d'un vehicle compacte, que no és un llamp, però sí un martell que mai no atura, el fan-se tercer, de manera provisional. És curteta, però estic disfrutant, s'està donant bé, és un tramo que li va bé a aquest cotxet,
tot i que bueno, en el darrer rally ja va sortir amb uns problemes de primera i quarta que avui s'estan reproduint. La primera li he de comptar les paelles i no me va massa bé, però bueno, me defensaré. Per Santa Magdalena també trobam protagonistes que han virat de manera rotunda el seu plantejament a l'hora de córrer, com és el cas de Pedro Crespí. Fa un parell d'anys segur que no pensava que el Citroën Saxo BTS trepitjaria la carretera. Això en principi el van muntar per córrer circuit, carreres de circuit. Van córrer en 2013, el darrer any que ho van fer, i després, com que se va acabar el tema del circuit, el van passar a muntanya. Però realment aquest cotxe està més enfocat per fer circuit que no muntanya. A la segona màniga oficial, Arrabal repetia scratch, encara que no podia millorar el temps firmat anteriorment. Res important quan tens firmat el 5è títol del teu palmarès. Miquel Pujol aconseguir una plata doble, la d'aquesta prova i la de la general, el que demostra que el seu retorn ha tingut sentit i lògica. També Salvador Seguí era més ràpid a la segona ascensió, però amb la suma de temps quedava darrere Galiana. D'aquesta manera queden els resultats de la pujada al Puig de Santa Magdalena, que ha coronat Biel Arrabal com a successor de Pedro Majol Júnior al palmarès del Balear de Muntanya. Pujol i Galiana completen el podi, amb Seguí i Carbonell, retornat i veterà, respectivament, tancant les places d'honor. En quant a regularitat, a FIBA només teníem la presència de Mallol i Alcántara, amb l'MG Midget, mentre que en esport els Carbonell traslladaren el seu domini dels ral·lis a la muntanya. Anar molt lento si has de fer la mitja de dalt, si fas una mitja ràpida de dalt no l'aguantes, has d'anar alerta que no te passis o que no te quedis curt, però, bueno, el de sempre. I del de quasi sempre també es va produir una victòria per finalitzar el curs amb una nota excel·lent, superant un altre Volkswagen Golf GTI, el de Joan Salom i Paula Puigol. Al principi estàvem molt banyant, nosaltres de regularitat som els primers en passar, i clar, els primers en passar sempre ho notes més, i els cotxes te feien estranys a més d'una curva. Tenies que anar un poc alerta, de fet, hem tingut que aixecar el peu més d'un, i els que no l'han aixecat, ja heu vist com ha acabat. Final que no volem ni desitjam és precisament el dels moments que ens regala l'asfalt quan s'enlaira. Costa amunt i amb múltiples girs, com si fos un rotòmetre qualsevol, es presenta el panorama d'aquesta disciplina a Balears. Hi ha solució o això té mala ferida? Que no tinguem aquestes carreres tant en l'estiu, llavors estan de temps aturat, clar, la gent se fa la punyeta i passa el cotxe a ratllis, perquè si no pot córrer, o sigui, no és suficient. Bueno, s'ha de mirar de reactivar la participació. Si se reactiva la participació, també se reactivarà l'organització de proves, en fi, és una cadena. I per a que l'engranatge funcioni de manera perfecta, ara que els problemes sembla que s'han detectat, cal cercar respostes i propostes. Ens hem de seure i intentar, potser també negociar amb els seguros, perquè jo crec que si se poguessin baixar el preu de les inscripcions hi hauria molta més gent. La gent compara, tenim molt de ral·lis, compara el que val un ral·li i el que val una pujada, i per pagar el mateix estima més fer ral·lis. La federació el que estem intentant és cercar una fórmula per no tan sols restringir el tema a muntanya pura i dura, sinó que tal vegada incloguem a partir de la temporada que ve, i és una cosa que proposarem a l'assemblea, i de fet alguns assembleistes m'ho han proposat, avui no m'han estat parlant del tema, de no tan sols utilitzar proves de muntanya pures i dures, sinó utilitzar trams cronometrats que pugui ser una alternativa. Nous camins per atacar un mal que ha tornat endèmic i que s'ha agreujat aquesta temporada, el del regional de muntanya, perquè no volem que es perllongui l'agonia, perquè no volem proves amb inscripcions minoritàries, perquè no volem confusions i polèmiques al si de la família del motor balear. Instam el consens i el diàleg per reviscolar una modalitat que tantes coses ens ha donat. Tal vegada serà la muntanya més alta que tocarà pujar, la del seu futur, però amb la feina de tots segur que aconseguim un scratch.
si vos xerram de la Societat Espanyola de Automòbiles de Turismo, tal vegada penseu que aquesta serà una història de burocràcia i administració, sense ànima i allunyada de la màgia del volant. Ara canvieu el pensament a les sigles, SEAT. Això ja canvia, no? Un nom que ens trasllada més de 6 dècades enrere, a un país molt diferent, un relat en blanc i negre en vers de la companyia que li va posar 4 rodes a Espanya. SEAT va néixer amb any rodó, el 1950, i es va convertir ràpidament en el bressol d'una indústria estratègica a tot l'estat, alhora que introduïa elements de modernitat a una societat canviant. La fàbrica de Martorell es va convertir en un prodigi de l'època, però el gran impuls es va registrar fa 30 anys, quan Volkswagen va incorporar al seu imperi una companyia que tenia molt de potencial per explotar. I ara, en ple segle XXI, el matrimoni s'ha consagrat de manera exitosa i un dels grans exemples el tenim a tocar. Es diu Blau Motors. A mi modo de ver destina pasión, tenemos un ADN propio y la ventaja que tenemos ahora, estamos en un grupo muy grande de automoción que nos ha podido dotar de esa tecnología que necesitamos en los tiempos actuales. Com una branca fonamental del grup Rocha, Blau Motors arranca l'any olímpic de 1992 amb una filosofia clara, ser el millor operador possible per a que els illencs tinguin a la seva disposició tots els models de la gamma SEAT. Els fills i els nets dels 600 i el 124 foren l'Ibiza o el León, muntures que formen part del nostre paisatge i que han conquerit generació rere generació. Les preferències es tradueixen en números. Siempre suelen estar entre las 10 primeras posiciones del ranking. El Ibiza sufrió una renovación sobre junio de este año. Hemos actualizado el producto, era un producto bastante novedoso, pero nos hemos centrado más en un rediseño de lo que son equipamientos interiores y tecnológicos, como son pantallas táctiles con un sistema Full Link, por el cual interactuamos con nuestro vehículo a través de nuestro smartphone. Les actualitzacions també passen per altres elements com les suspensions o la direcció assistida d'uns vehicles que suposen un percentatge important del parc automobilístic. Sumeu-li novetats com el Seat Experience amb tracció davantera o les noves propostes per plantar batalla al sector dels totcamins, per veure com l'èxit no ha estat acompanyat de la relaxació. Una norma que també s'aplica quan el vehicle surt del concessionari. Tenim aquí a Blau Motors, és un servei de mecànica, d'electricitat, servei ràpid, i també tenim carrosseria i pintura. El que intentàvem és que el cotxe ens entri amb una agenda i el més ràpid possible que el cotxe s'entregui al client i el client estigui satisfet en la nostra feina. Aconseguir una peça concreta pot suposar en determinats casos una vertadera odissea que posa a prova la paciència del client. Tenir línia directa amb la factoria aquí és virtut capital. Nosaltres sempre fem feina, són recanvis originals i tenim un gran magatzem que quan ens falta qualsevol peça, el dia següent sol ser aquí. El catàleg complet de recanvis, la recepció activa per veure amb transparència el procés de reparació i revisió del vehicle, a més de totes les novetats que SEAT llança al mercat, són visibles a Blau Motors, a la Gran Via Cima del polígon de Son Castelló de Palma, on comprovareu que la marca sense la qual no s'explica la història de la nostra automoció no viu del passat, sinó que sent orgull dels seus orígens i mira el futur. Canviar tot per a que res canviï. Pneumàtics Vinicalem Euromaster, un equip de professionals al teu servei. Pneumàtics, mecànica general. Renting, servei en carretera 24 hores. Estam a Vinicalem, Palma, Inca i Manacor. Pneumàtics Vinicalem, el taller de sempre amb el recolzament del líder a Europa. El nuevo O, Opel Corsa, con alerta de colisión frontal.
tu Corsa desde 8.800 euros, completamente equipado. Amb Air Europa viatjar entre illes mai ha estat tan senzill. 6 freqüències diàries. Connexions entre Mallorca, Menorca i Eivissa. Air Europa. Més vols, més a prop. La configuració dels diferents perfils de vehicles registra modificacions constants tant en matèria estètica, amb acabats que cerquen la combinació perfecta d'aerodinàmica i elegància, com els interiors, amb mecàniques que persegueixen l'avantguarda. En aquesta cursa de fons, que no sprint, Mercedes ha diversificat la seva producció per cobrir tots els espais que generen el sector. Amb el classe C Coupé, la marca de l'Estrella llança un clar missatge: romandre amb un paper preponderant que estigui a l'alçada del seu prestigi. El nom del model, classe C i Coupé, genera una redundància oportuna perquè xerram d'un vehicle creat per a que puguis admirar la seva distinció i bellesa. És un cotxe amb una línia molt deportiva. Realment han coït el classe C Coupé, que varen intentar que fos, per dir-ho d'alguna manera, un cotxe que hi seuria en James Bond, i han repassat a unes mides més petites perquè pugui tenir accés a tot el públic en general. L'interior d'aquesta joia, digna de 007, presenta uns acabats solemnes, alhora que esportius i els seients, especialment a la part del darrere, disposen de més espai. Baix la pell del Mercedes classe C Coupé, totes les innovacions i prodigis d'enginyeria d'una marca que trasllada el talent que governa mà de ferro la Fórmula 1 als vehicles de carrer. Hi hauria motor benzina, que tindrem des de 184 fins a 510 cavalls si tenem motors AMG, i en dièsel hi hauria un motor de 170 cavalls o un motor de 204 cavalls. I tenen només dues línies d'acabat, versió equipament de sèrie, o pot demanar com a opció addicional una línia més agressiva, més deportiva, perquè és la línia AMG d'any. Crida l'atenció el tamany de la consola de navegació, que supera les 8 polzades i millora el component tàctil que ja hem interioritzat tots gràcies als mòbils intel·ligents. I per tenir una conducció més plàcida, compareix la possibilitat d'emprar el sistema de tracció integral permanent Formatic. I també podem comprovar com altres parts del vehicle es modifiquen a la recerca de la practicitat. I el que ens han posat en aquest vehicle, que fins ara no estava disponible en el Coupé de la classe C, aunque sigui com opcional, és un atraquador automàtic de cinturons. Si jo, pel que sigui, no me tenc que girar per recollir el cinturó, apretant un interruptor, el cotxe m'atracarà el cinturó perquè sigui més simple. Amb la mateixa classe de sempre i una C, que és sinònim de categoria de primer nivell, el Coupé de Mercedes vol continuar fent història. La diferència és abismal. El model anterior era una línia amb una estètica molt recta, més clàssica. Aquests cotxes realment és espectacular. Inclús el que és la part de darrere del vehicle és una còpia en petit de CC Coupé. En la matrícula baix, fins ara tots els cotxes duien la matrícula a la part de ferro, i ara l'han rebaixada. Si deman càmera de marxa enrere, la càmera me surt de dins l'estrella. Estèticament el té de veure el client. És algo que fins que no se vegi no se sabrà el que és aquest cotxe. Per respondre a la vostra curiositat i poder tenir a tocar un vehicle de caire cinèfil, però que és ben real,
A Tracaubós, Auto Vidal, concessionari oficial Mercedes a Balears, al polígon de Son Castelló de Palma. Allà es troba l'estrella de 3 puntes que també el 2016 vol destacar el firmament automobilístic. Domina amb la seguretat que donen els mil·lennis i l'estampa imperial que pot mirar cara a cara els nígols i les estrelles. És el punt àlgid, en sentit geogràfic, però també, com en el cas que ens ocupa, per altres qüestions molt especials. És el Puig Major, el sostre de les Illes Balears, que per sempre estarà lligat al motor gràcies a una pujada que ha conquerit generacions d'espectadors durant mig segle. Formar part, fins i tot, del Campionat d'Europa de muntanya i ara, de manera més modesta però també ferma, vol reviscolar, vol romandre en peu, vol viure un particular revival. Els seguidors que tinguin al cap la història de les 4 rodes a les illes segur que han viscut jornades màgiques a les cunetes del Puig Major, on s'han escrit pàgines daurades. L'esperit no s'ha perdut i, de fet, amb el 50 aniversari s'ha volgut fer un impuls tornant als orígens. Quan nosaltres érem petits, quan hi havia Puig Major era com una festa. Igual que anàvem 2 dies abans de la ciutat Jardinaneda, pues havien d'anar al Puig Major. Era la festa d'anar a veure els cotxes de carreres. Jo me'n recordo haver anat des de 6 o 7 anys que jo tenia, ja anàvem al Puig Major amb mon pare. Ara tocava descobrir les meravelles del traçat solleric a nous devots de l'automobilisme i es pretén fer de la millor manera, recuperant el traçat inicial de 8 quilòmetres, el Puig Major de tota la vida. Avui el mític cim rebrà la visita de models amb una existència tan àmplia com la seva fama. Alguns d'ells duen tatuat el cavall negre teutor més famós, però la presència de Porsche va més enllà amb la col·laboració del centre que la marca té a Balears. Per nosaltres, primer, una satisfacció, com a marca és una obligació i és un reconeixement a tots aquests aficionats que durant tot l'any estan preparant els seus cotxets clàssics per estar en aquesta prova. Nosaltres hi havíem de ser i ens sentim molt contents d'estar representant a Porsche. Hi ha una persona que podria rodar amb els ulls tancats per aquesta carretera, on va impartir magisteri en múltiples ocasions. Xerram del Kaiser de les altures, Helmut Kallenborn. Aquí trobam amb ànims contraposats. Havia de córrer novament al Puig Major amb un Fórmula 2 llogat a Alemanya, però la suspensió inicial de la pujada va fer que cancel·lés el lloguer de la muntura. Amb el llum verd final per a la prova, tocarà fer només d'espectador. El Puig Major és mi casa, pero es una lástima porque yo quiero participar aquí con mis amigos y con otros participantes. Yo soy muy triste porque tenía muchas posibilidades para ganar este evento con un Fórmula 2. Y además, yo quiero venir porque quiero hacer mi última carrera en el Puig Major y ningún otro su vida. Puig Major és mi vida. Declaració que impressiona d'una llegenda viva que esperant pugui complir ben aviat aquest desig, el seu cant del signe particular. Mentrestant, segur que recorda nobles picabaralles amb un compatriota al qual doneix el seu amor per Mallorca. Després de 4 dècades a l'illa, els records del primer duel d'asfalt són molt vius encara. La primera carrera aquí me inscribí en el Caimarillo. Helmut corría con un Fórmula, era el campeón de Baleares y era el que ganaba todo. Como Helmut no sabía lo que yo era capaz con la barqueta, pues en las rectas quité gas y hice un tiempo malo hasta que llegué a la subida de la carrera y ahí no quité gas y gané la carrera y se quedó con la boca abierta, que fue una vez, luego ya no puede engañarle más. La nostàlgia dels seus testimonis s'enforteix en veure l'absència de figures clàssiques i referencials que donessin un poc més de color al cartell d'una pujada que s'hi va veure el retorn de tot un veterà, el que se li havia perdut la pista.
Javier Martín, el Ford Sierra Cosworth que ara condueix, té una curiosa història. Se lo encontré en Almería y cuando vi que era el de Nadal, pues para recordar viejos tiempos lo compré. Y ahora poco a poco, Talleres AM Sport, que tengo que darle las gracias por todo porque es una familia fantástica. Poquito a poco vamos haciéndole cositas, aquí era para probar y el año que viene, si Dios quiere, haremos un motor grande, pero para ir terminando, para disfrutar. I com a veu autoritzada que coneix aquest terreny, volem saber si el Puigmajor, que ell recordava, ha patit moltes modificacions o el pilotatge ha de ser bàsicament el mateix. El asfalto ha cambiado mucho porque es nuevo, yo cuando corría era asfalto muy degradado y tal, pero muy rápido, muy técnico y tal, pero yo ya no estoy para tecnicismos, ya dejamos a la juventud, que es la que tiene que empujar. Les primeres mànegues d'entrenaments ens permeten admirar meravelles com el Porsche 911 de Tacho, que sembla el candidat clar a la victòria en quant a velocitat, però per altres pilots, el Puigmajor enguany suposa la cirereta un 2015 impecable, en què s'han fet bé els deures i s'ha deixat el nom dels pilots balears ben a dalt. El regional català ja saben que un menorquí i un mallorquí no surten a passejar. Això és despedida de l'any i un dels millors anys que hem fet nosaltres. M'ho ha sortit bastant bé, hem tingut poques desgràcies i hem tingut un bon èxit descobert a Catalunya. Hem fet 2 proves nacional i de bé que no me l'esperava el resultat que hem tingut i vam tenir l'oportunitat de venir aquí en el Puigmajor llarg i jo no volia perdre l'ocasió. En cap moment vam plantejar cap objectiu, tot a començar, només que aprendre i millorar nosaltres mateixos. A final d'any ens hem trobat fins a l'última carrera luchant per el Campionat de Catalunya amb gent que du molts anys i experiència en aquests terrenys. I bueno, per jo ha estat un honor, grans rivals, molta deportivitat, molt que hem après, però sempre m'ha enyorat la illa i l'afició de Balears. En Pedro, que després de guanyar els 2 darrers anys al Balear de Muntanya provava fortuna a altres horitzons, ha sorprès per la seva gran adaptació i ha plantat cara a rivals molt potents, però la Roqueta sempre és especial. La veritat és que després d'haver fet aquesta pujada he disfrutat de fer un Puigmajor llarg, no l'havia fet en la meva vida, mon pare sí i això, i bueno, m'havien dit que era molt guapo, però si no ho vius no te pots fer una idea, i trobo que aquest Puigmajor llarg podria ser comparable a proves de ser europeu o del Campionat d'Espanya com hem pogut fer Alp 2500 o Ordino al Cáliz. Jo crec que s'hauria d'espitjar un poc més i fer diverses vegades més aquest tipus de traçat. L'alegria no va poder ser completa perquè en Pedro va perdre una roda durant una de les passades i va tenir un ensurt, sortosament sense conseqüències físiques. Amb tot, segur que va deixar un all al cor de Mayol Sènior, que tampoc no ha volgut perdre l'oportunitat de reviure antigues experiències a bord d'un Volkswagen Golf GTI. Hem vingut a disfrutar, a passar-lo bé, no mirar amb tensos, i bueno, m'ha agradat tornar a estar aquí en el monopolat. El cuquet que mai no marxa i que et fa la darrera empenta per tornar a entrar a un cockpit per viure instants que són mals de descriure, com passar a tota velocitat pel mirador de ses barques. Allà, com altres punts icònics del Puigmajor, aguardaven els aficionats. La parròquia no era nombrosa en quant a quantitat, però la qualitat és magnífica. Són entesos d'un món que viuen de manera fidel i admirable i llueixen muntures que no tenen res que envejar a les que competeixen a l'asfalt. Ells són un element tangible que porta la potència extra per enfilar cada metre del recorregut. Són la veu del motor. I si fem d'aquesta pujada un exercici de nostàlgia reivindicativa i llançam el desig de recuperar-la amb la seva verdadera dimensió, no poden faltar tampoc els fórmules. La conducció cap dificultat ni una, tot el contrari, és com anar un car, s'aferra que és de lo que passa algú, perquè és de lo que s'aferra. I el tipus de motor és un motor Volkswagen de 8 válvules, 1.600 i treu 170 cavalls. Dòcil, competitiu i amb una estètica que mereix ser observada. A més d'altres virtuts, són les que tenen unes muntures que desitjam que pròximament tornin a trepitjar l'asfalt. Tal vegada les podrien conduir joves com els que s'han deixat conquerir per la modalitat de regularitat, que té el relleu garantit quan els més veterans pengin el casc. En Tomeu i en Bernardí Bibiloni en són un bon exemple. Nosaltres duim una rèplica de Fiat 600 Abarth i la preparació que du és les rodes, és el més nou que tenim i tal, i que
són rodes que ferren bastant bé, el motor que no falli, i després tema d'electrònica per dur la mitja, duim una tablet amb el rallymeter per poder dur les mitges. Tot el que hem de fer és dur totes les pujades una mitja de 50 i mantenir la velocitat si podem. Complicat, però ho intentem. En aquesta ocasió finalitzaren quarts a FIBA-FEBA. La victòria va ser per Federico Rodríguez i Daniel Fernández, amb el Seat 127. A Regularitat Esport, els guanyadors segur que vos resulten familiars, Toni Barceló i Joan Verger. I confirmant els pronòstics inicials, Tacho va aconseguir el triomf, guiant el seu Porsche 911 al més alt del podi gràcies a un millor registre de 4 minuts i de 7 segons. La màxima igualtat es va produir a la lluita per la segona plaça, ja que només un segon va separar el Ford Escort MK2 de Galliana i el Renault GT Turbo de la Ville. El 425 de Nadal li permet arrodonir un cap de setmana sense baixar del podi, perquè un dia abans era tercer a Santa Magdalena. No time to rest. Just do your best. What you hear is not a test. We're only here to make you. We're only here to make you. Però més enllà de la victòria i dels resultats finals, cal reflexionar envers del paper de la pujada al Puigmajor, un nom tan solemne com l'escenari on es disputa. Per això ens fa més mal veure com un traçat natural tan mític ha quedat orfe de figures de renom internacional. Cal fer un esforç de creativitat i organització per deixar aquesta prova a l'Olimp que mereix, i els bons exemples no són en fora, ni molt manco. Veure rodar el Rally Clàssic Illa de Mallorca un mite com Ragnotti va ser un somni complet per molts d'aficionats que atendran en aquest certamen més sorpreses semblants en el futur. Un contrast que s'agreuja en veure determinades estampes durant aquest revival, tot i que el clima va ser còmplice. Des de dalt i gas, amb tota la humilitat i la passió per les curses que ens defineix, desitjam que tota la família del motor, organitzadors i federacions romani unida. Així segur que s'aconseguiran grans i millors fites. El 2016 tot serà millor. Hi ha models que han transcendit l'espai i el temps, noms que la gran majoria, per profans que siguin en matèria automobilística, poden reconèixer, siluetes que flueixen i tallen l'aire d'una manera única, tal com han protagonitzat els somnis de qualsevol conductor, acomiadant l'any per la porta més triomfal de la història, però amb aires de renovació. Amb tots vosaltres, un vehicle que ja ha abandonat aquest concepte, l'ha superat, el mite Porsche 911. De ben en fora el podríem distingir de la resta de la graella. A tot el planeta, el 911 ocuparia una descripció perfecta del concepte esportiu. I ara, 52 anys després de la primera generació, volen complir una vegada més el seu lema, sempre per endavant. La perfecció és millorable? Cercam la resposta al centre Porsche Balears, on trobam que el primer canvi ja entra pels ulls. Tenemos un frontal nuevo, es decir, todo lo que es el paragolpes delantero es nuevo y también el paragolpes trasero. Incorporamos nuevas tulipas. También en la parte trasera se va a poder apreciar dos salidas de aire en la parte inferior en ambos lados para el flujo del aire para refrigerar los intercoolers de los turbos. Canvis que no s'han fet a l'atzar, sinó amb pensament i que també pretenen integrar i domar la potència bestial d'aquesta obra magna de Porsche. El seu interior sedueix amb l'harmonia que dona el motor de la màquina. El motor pasamos a turboalimentado. Bajamos las cilindradas a 3 litros en tanto el Carrera como el Carrera S y introducimos turbo. ¿Vale? Esto es la manera más rápida, más fácil de bajar consumos, bajar emisiones y a la misma vez Porsche sube potencia. 20 caballos en cada motor, de 350 a 370 en el Carrera normal
y de 400 a 420 en el Carrera S. Una connectivitat més global, fruit de la col·laboració amb Apple, i un volant que guanya en ergonomia i en funcionalitat són altres dels eixos que vertebren el nou Porsche 911. A més, la maniobrabilitat assoleix nous nivells. El eje trasero va a ser direccional. Cuando estamos aparcando, va a girar en el sentido contrario del eje delantero para facilitar la maniobra de aparcar, por ejemplo. Será más fácil, tendrá un radio de giro pues bastante mejorado. A partir de 80 km por hora, lo que va a ser el eje trasero es girar en el mismo sentido que el eje delantero para facilitar las maniobras en curva y facilitar la estabilidad y también entra mucha más seguridad. Això li permet ser objecte de totes les mirades al centre Porsche Balears, ubicat al número 16 del carrer Gremi Bonaters del polígon de Son Castelló de Palma. Allà comprovareu que el cavall negre de Stuttgart afronta 2016 en la millor forma. El mite continua. Seguir el creixement i la trajectòria del nostre planter és una de les satisfaccions més reconfortants que té aquest espai. Dins que ara ja són joves i que han evolucionat a cop d'acceleració, de frenada i de pas pel revolt fins convertir-se en promeses fermes. El seu parc d'atraccions ha estat l'asfalt. Miquel Socias compleix de manera fidel aquest perfil i ara amb 17 anys evidencia la mescla explosiva, precocitat i talent. A Dalt i Gas l'hem acompanyat fins a un escenari de primer nivell on el 500, número icònic del motor, llueix ben alt. Però no som a Indianapolis, sinó a Motorland, terra promesa on tocarà resistir. La carrera de resistència, com aquesta, per exemple, que aquesta se diu 500 quilòmetres del Canyí i són més o menys 4 hores. Tot un desafiament pel Benjamí de l'MS Motorsport, on forma equip amb dos veterans consagrats d'aquesta especialitat a diferents proves monomarca, José Chicoy i Vicente Vallès, que ha estat campió d'Espanya i subcampió d'Europa a certàmens d'aquest tipus. Pocs mestres millors podia tenir el mallorquí, que enguany ja ha descobert l'apassionant món dels turismes. La trajectòria de Miguel aquest any ha sigut molt bona, han tingut algun problemeta pel mig, però jo penso que Miguel està aquest any per haver guanyat amb un tocó en el karting y haber tingut una buena experiencia en la Clio. Más o menos estamos rodando los tres en el mismo tiempo, pero él siempre tiene este punto de juventud, de agresividad y de inconsciencia, por así decirlo, que hace que siempre saque un mejor crono que nosotros, ¿no? És l'arma ben amagada, el rol de l'aprenent que ambiciona la glòria però sempre escolta. Tots tres s'intercanviaran les regnes d'un Renault Clio R4, amb el que plantar cara als 24 equips que es presenten al traçat aragonès, xerram d'una muntura molt diferent a les que en Miquel ha fet servir al llarg dels anys. Això ja és una altra lliga. La diferència del karting, el karting és una escuela, l'escola base per a poder donar el salt o a fórmules o a cotxes. I lo diferent que n'hi ha que canvia tot, canvia que vas en un cotxe que vas tocat en terra o és un cotxe que vas en aire i porta amortiguadors i marxes. El meu car és automàtic i no estava acostumat a dur marxes, embrague, empleàvem l'embrague per baixar marxa, per pujar no, sense llevar el peu del gas i, hombre, les inèrcies són molt importants en els cotxes carrossats i no...
és molt diferent, has d'estar més atent, has d'estar molt més concentrat. Lliçons que interioritza des dels primers entrenaments el jove Socias a un escenari de categoria mundial. Això sí, a les dues rodes, cal aprendre cada mil·límetre del canyís gràcies als responsables de telemetria i electrònica. També es comprova fins on es pot estirar el combustible de l'R4 abans de repostar, el que determinarà les estratègies a la cursa. Crec que és un circuit bastant recte, té rectes llargues i molt de pujada, baixada, i aquí has de jugar molt en les marxes. A simple vista és fàcil, però quan ja has començat a coir el truco, per baixar els temps és bastant complicat. Moltes curves que són en pujada i amb bastanta pendent, i si no estàs ben estret te mous, jo almenys me mou dins l'asiento i és molt incòmode i perjudica el maneig. En competicions de resistència, com aquests 500 quilòmetres del Canyís, el nombre de pilots per equip oscil·la entre 2 i 4, que van completant diferents tandes en funció de paràmetres com l'estat dels pneumàtics, nivell de combustible, cansament o estil de cada pilot. I clar, cadascú té una complexió diferent i no hi ha temps per fer virgueries dins el cockpit. El cotxe, el que fem és intentar moure-lo el més possible. Per exemple, els altres dos, que és en Vicente i en José, ells dos crec que només el volant és regulable, doncs només se l'ha d'estirar o l'ha de baixar un poc. I jo l'únic que fan és posar-me un coixí a baix del cul i així ja fem més via i no fa falta canviar res. L'acoblament del trio Socias Vallès-Xicoi és magnífic i el situa tercers a la graella de la seva categoria, la D6, on es trobaran bèsties com el Hyundai Coupé Evo 2, el BMW M3 E36 o el Porsche 968. La importància de la prova també la determina la presència de noms com Laia Sanz i Francesc Gutiérrez. La sortida amb aquest catàleg majestuós resulta imponent i els membres de l'MS Motorsport de seguida s'ubiquen a una zona ben calculada. No cal oblidar on es movem. La resistència requereix altres fils per ser dominada. Els frec a frec poden ser un pecat de soberbia i tampoc no valen les demostracions gratuïtes de velocitat pura. El més important de la resistència és no castigar els frenos, no castigar els pneumàtics i ser el més regular possible, porque lo que suma es la resistencia final. Es quizá el punto para mí más crítico de la carrera, el cuidar bien los neumáticos y los frenos, no pasarte, no hacer un plano. Claro, nosotros siempre intentamos ir al límite, pero aquí tienes que intentar en este tipo de carreras, tienes que suavizar un poco más y marcarte un tiempo, un crono e intentar ir siempre más o menos igual para ir progresando, ir avanzando. Per tant, no es tracta de fer un passeig, però tampoc de fer de cada revolt una simulació de drift. La lluita per la victòria a la D6 era amb el Clio de Montlau Competició i cada detall podia decidir el resultat. Les aturades han de ser meditades, però sense generar un estrès innecessari. Hay vehículos que les permiten tener 4 mecánicos para cambiar los neumáticos y en otras categorías, como es la nuestra, pues hay un máximo de 2 mecánicos para cambiar, 2 o un mecánico para cambiar los neumáticos, con lo cual al final, en el tiempo que se cambian los neumáticos, nos da tiempo sin problema a hacer el cambio de piloto y a repostar. Por eso tampoco lo estamos trabajando tanto ni lo estamos entrenando tanto. Agafant una experiència impagable, Miquel Socias és part essencial d'aquest engranatge i firma els millors temps de l'equip.
aportant el coent necessari per aconseguir la victòria a la seva categoria. El novell demostra que té futur i els pronòstics dels qui té de vora no poden generar més esperança. Somos amigos de siempre y que siempre que podemos intentamos correr juntos, pues a nosotros ver que él va evolucionando y que nos va ganando, pues al final es un poco es un orgullo para nosotros porque también es lo que nosotros en nuestra pequeña medida le hemos podido ir enseñando, ¿no? Miguel té molta bona posició per tema dels turismes. Pensem que el karting és una escola i té que continuar el karting, però pensem que Miguel és un gran projecte per al turisme. Els plans de Vallès, membre d'una família destacada del motor a nivell nacional, són magistrals per un dels noms que poden esclatar a categories nacionals en curt-mitjà termini. Però Miquel Socias toca de peus en terra, amb la paciència metòdica de qui sap que el seu moment és a prop. Seguirà esmolant mans al kart mentre decideix quin serà el seu nou terreny. El 2016, en Miquel serà major d'edat i també vol fer un bot de maduresa a l'asfalt. Nosaltres l'acompanyarem en el viatge. I abans de negociar el darrer revolt, sentir com la meta ja no és quimera sinó realitat i apagar motors i fars, volem donar l'enhorabona a tots els pilots balears que han aconseguit victòries i títols a les diferents especialitats de 2 i 4 rodes. Una temporada més han demostrat que a Balears l'art de governar volant i manillar el tenim més que interioritzat. Des de Daligas, per 4a temporada consecutiva, hem estat altaveu per donar merescut ressò a totes aquestes fites i traslladam setmana rere setmana a través de la televisió autonòmica de les Illes Balears tota la informació que genera el sector del motor en multitud d'àmbits. Amb determinació, rigor, esforç i estil propi, cantam i contam la vida dins un cockpit o una moto. Ara netejarem el motor, canviarem l'oli, depurarem totes les fallides i esmolarem l'aerodinàmica d'aquest projecte anomenat Daligas per rodar encara millor el proper any. Vosaltres passau un bon Nadal i unes bones festes i recordeu, avui més que mai, que la millor volta encara està per fer, que podeu firmar-la si entoneu ben fort el crit que també ressonarà el 2016. Daligas!